ordre natural, perquè els que manen siguin savis, el poble dels nostres avis ha deixat de funcionar. Del capital invertit no se'n treia prou profit. Bona excusa té el patró per invertir en un altre cantó. Aquí es pren ben bé la mida del negoci que es proposa. Amb l'augment del cost de vida, canviarà del tot la cosa. El sindicat i algú més no paren d'assegurar de feina no en mancarà, sinó aquí, més enllà. A la reunió dels capgrossos es decideix per sempre més que tots serem molt feliços i aquí no passa res. Són acusats de subversió, els pares de família, que bonament es reunien per cercar una solució. Dels ferotges guàrdies civils, l'Ajuntament mou els fils. Visca el vot municipal, visca la democràcia nacional. Convoca reunió al capellà i el poble tot hi assisteix. La gent és com és, parla clar, i el rector se'n penedeix. D'aquí en endavant, la gent forçarà l'Ajuntament i els Bertran també, perquè tot vagi més bé. Prou de por, tots disposats a no pagar els plats trencats i a defensar el que és ben nostre, encara que s'ensorri el sostre. I encara que s'ensorri el sostre, el poble és el poble.